tothom i moltes gràcies a tots per haver vingut. Avui presentem amb moltíssima il·lusió aquest extraordinari llibre, La fusta d'eucaliptus cremada, de Renato Domingo. I el primer que volia fer és donar-vos les gràcies a tots per haver vingut. Hi ha molta gent avui aquí, molts amics, companys, públic en general, i donar-vos les gràcies a tots per haver vingut aquí. Bàsicament hem previst la presentació amb l'Enato en forma de preguntes, però com que avui parlo també com a editor i en nom de Navona, home, em toca explicar molt breument, perquè avui li toca parlar a l'Enato, per què a Navona hem editat aquest llibre i per què estem tan entusiasmats amb l'edició d'aquest llibre. Els editors solen dir que hi ha molts llibres bons, però n'hi ha pocs que siguin importants. I encara hi ha menys llibres que siguin bons i importants. I Fusta d'eucaliptus cremada és, sens dubte, un d'aquests estranyíssims llibres. Per què? Perquè aquest és un d'aquests raríssims llibres que té un poder transformador. Aquest és un llibre necessari i que, potser sense voler-ho l'Enato, però en el lector provoca una sensació de transformació i podem dir, a més, que les primeres persones que han tingut la sort de llegir aquest llibre i els que vam tenir la sort de llegir-lo en el procés d'edició, podem dir que en vam sortir diferents de com vam començar a llegir-lo, i això ho poden aconseguir molt pocs llibres. La segona característica d'aquest llibre és que és un llibre que sap commoure sense voler commoure, i sap commoure amb el do de la sobrietat. Aquest és un llibre que emociona sense voler-ho, que sap tocar fibres, jo diria, molt profundes, sense explicitar-ho, i com li vaig dir a l'Enato quan li vaig dir les sensacions que m'havia provocat el llibre, sense, a més, cap voluntat de fals sentimentalisme, que és una cosa que l'Enato sempre ha volgut defugir. Aquest és un testimoni impactant, emocionant, però que l'Enato sempre es cuida molt que totes les anècdotes del llibre siguin sempre anècdotes que no li serveixin a ella per explicar una història personal, sinó que li serveixin als altres. I aquesta és la gran virtut d'aquest llibre, que és tenir aquesta capacitat d'elevar l'anècdota sempre, elevar el problema individual a una qüestió col·lectiva. I realment, poques vegades hem vist un impacte tan gran en aquest llibre en els primers lectors com estem veient aquests dies, que a més passa poques vegades que un llibre al principi, portem gairebé pocs dies, poques hores a les llibreries, estigui provocant aquest efecte. Aquest és un llibre que per últim volia explicar com va néixer. Va néixer amb un dinar amb l'Anna, agent, amiga i persona amb qui jo fa més de 2 dècades que tinc relació. L'Anna en un dinar ja fa molts mesos em va comentar que hi havia aquest projecte de l'Enato, m'ho va dir amb la boca petita, perquè m'ho va dir en aquell moment més com a gent que com a mare, però com que fa molts anys que conec a l'Anna, en el moment en què em va dir jo crec que l'Enato està fent una cosa rara. Jo em vaig quedar amb aquesta frase i l'Anna ho sap, la vaig anar perseguint i insistint durant moltes setmanes, fins que un dia em va dir que l'Enato havia acabat el llibre. L'Anna, que és una persona superpulcra, em va dir Ernest, t'he de dir una cosa, t'enviaré el llibre, però l'enviaré també a molts editors. I això és la pitjor cosa que es pot dir un editor. I l'Anna estava sent absolutament honesta i equitativa, com ho és sempre, i jo vaig entendre aquest missatge com que havia de córrer. I el que vaig fer va ser apartar-ho tot. L'Anna em va enviar el mail pel matí i l'endemà al matí, després d'unes hores tancat a l'oficina primer i després a casa llegint el llibre, vaig trucar a l'Anna i li vaig dir la veritat, li vaig dir el que us estic dient
avui aquí, que era un llibre diferent, que era un llibre transformador, que era un llibre extraordinari, que no sé si en vendríem un o 10.000, m'és igual, però que era un llibre que a mi em faria molta il·lusió editar. I bé, al llarg de la conversa amb l'Anna va passar una cosa, que l'Anna en el moment de la conversa en viu estava rebent l'interès de molts altres editors i vam poder tancar l'acord realment amb la pressió externa de molts editors que volien aquest llibre. El que vull dir amb això és que aquest llibre no és un llibre que pugui passar desapercebut a ningú. L'hem llegit diverses persones abans que sortís a la venda i crec que si diverses persones d'editorials diferents, de sectors diferents, hem dit tots això, perquè l'Anna va rebre molts correus, molts mails després que anaven en la mateixa direcció, home, jo crec que és també per alguna cosa. Doncs, dit això, que em tocava justificar el perquè de l'edició d'aquest llibre, jo crec que tots volem sentir l'Enato avui. I Enato, moltes gràcies per ser avui aquí. La primera pregunta que jo et volia dir és molt senzilla i alhora difícil, és per què et decideixes a escriure aquest llibre i què tenies al cap quan va començar el procés d'escriptura? Moltes gràcies, Ernest, per aquesta presentació tan excel·lent, com sempre. I primer volia fer referència que avui estic molt ben acompanyada, que em fa moltíssima il·lusió. Tinc a la primera fila la meva família, que gairebé omple la sala, i també tinc els meus mestres i tota la gent que m'ha portat moltíssim en aquest trajecte de reflexió. Començo a escriure Fusta d'Eucaliptus cremada per necessitat, perquè crec que haig d'escriure la meva experiència i crec que pot ser molt útil per donar a conèixer molts dels reptes que a mi sempre m'han impressionat, com acabem amb la pobresa al món, com erradiquem el racisme, que és una realitat que visc aquí, que molts nens adoptats, fills d'immigrants, ho viuen dia a dia i que és molt fort. I també la lluita per la igualtat de gènere, que jo he viscut la violència aquesta molt de prop, la violència contra les dones, i aquí he tingut molts referents que m'han exposat a la lluita feminista. Però jo crec que neix d'aquesta voluntat d'explicar, sempre. La meva família més propera ja sap tot el que explico, les anècdotes, però per mi tenia un valor, ara que compleixo 25 anys, que sempre com una etapa, després d'haver viscut aquí gairebé 19 anys, de dir, ja està, això són les meves reflexions i que serveixi per qui hagi de servir. I també, primer de tot, perquè de petita no he pogut tenir referents, com explico moltes vegades i com dic al llibre, jo m'he buscat els referents a fora i clar, per mi escriure un llibre que m'hagués agradat llegir quan era adolescent m'enorgulleix, però també trobo que és necessari visibilitzar les experiències de fills adoptats, les experiències de fills immigrants, les experiències d'afrodescendents a Catalunya i a Europa en general. Hi ha un desencadenant que et fa escriure el llibre o tu el portaves tan endins que simplement va ser posar-s'hi i ja està? Jo crec que portaven la voluntat d'explicar a dins. Mai m'hagués imaginat escriure un llibre, així que m'adono que és un repte bastant difícil, però el desencadenant potser és el fet simple d'assolir suficient coneixement del meu país d'origen. Al llibre explico que torno moltes vegades i que això m'ajuda a entendre millor el context. I també el fet que no puc explicar la meva història sense entendre la societat en la qual em va tocar néixer. No puc explicar la meva condició de vida sense entendre la trajectòria històrica. I crec que hi ha una voluntat de posar el meu trajecte, el meu viatge des d'Etiòpia, per dins d'Etiòpia, però també d'Etiòpia a Catalunya, que són una experiència que m'ha impactat molt a nivell individual i que crec que calia explicar. Jo crec que hi ha una cosa que és necessària que expliquis al principi, que és el títol. És un títol que a tots ens va sobtar i alhora, quan l'expliques, s'entén molt bé el per què has triat aquest títol. Sí, Fusta d'Eucaliptus cremada és, de fet, una frase referent a través del llibre. Jo vaig esmentant, és
la memòria de l'olor de la fusta d'eucaliptus, no? I per mi, evidentment, l'arbre d'eucaliptus és un arbre resilient, creix en condicions molt difícils, però també creix molt ràpid, no? I això és una metàfora també de la gent que ens adaptem a nous llocs, de la gent que ens desarrelem i arrelem la nostra vida a un altre lloc. I per una altra banda també la fusta d'eucaliptu és la font d'energia principal del món rural etíop, no? O sigui, es fa el foc amb aquesta fusta, es cuina, s'utilitza per il·luminar la casa i per tant per mi era part d'aquesta vida del món rural i que per mi em permetia també distingir el món urbà del món rural, no? I persones com molts d'aquí que coneixen Etiòpia saben que estic parlant d'aquest sector de la societat i que no pretenc generalitzar en el llibre, no? I em permet, com aniré explicant el llibre, a contrarrestar aquestes contradiccions, no? Una ciutat que es desenvolupa molt ràpid, però en canvi hi ha moltíssima gent que encara viu amb les condicions que vivia jo quan tenia 7 anys. El llibre comença, de fet, no és un llibre cronològic perquè vas saltant, però comences parlant de la teva infància i la teva infància hi ha moltes coses que com a lectors ens poden xocar, però n'hi ha una de molt especial, que és que tu amb la teva mare i el teu germà éreu nòmades, i éreu nòmades a principis del segle XXI. Ens pots explicar què volia dir aquesta vida de nòmades, com es desenvolupava i amb quin criteri anàveu canviant de lloc? De fet, el primer capítol d'aquest llibre és un viatge, no? Viatge dins un bus, i jo vaig explicant aquest neguit, no? Aquesta precarietat, no? Carretera sense asfaltar, a un autobús empolsegat, tot, no? I crec que el nomadisme que de fet és constant a la meva vida, no he deixat de viatjar, no he deixat de viure en llocs diferents, però en aquell moment el nomadisme a mi em va afectar molt, no? O sigui, m'impressionava, no tens temps d'arrelar i veus que estem canviant per motius econòmics, no? És clarament que la meva mare, la Yamrod, que és a qui li faig l'homenatge, doncs es mou constantment segons les feines que troba, no? La veiem fer feines molt típiques dins del món rural etíop i per tant, doncs, jo com una maleta que va amb ella, no? I vaig observant, evidentment en aquell moment no tinc les eines per entendre per què ens movem, per què tenim una vida tan inestable, tan precària i no puc explicar això fins més endavant, evidentment. Has parlat de la Yamrod i de les feines de la Yamrod i de com això us anava arrossegant a vosaltres. Explica'ns algunes d'aquestes feines en què consistien i fins a quin punt això no representa un cas únic, sinó que representa un cas que val per Etiòpia i segurament per altres llocs d'Àfrica. Per exemple, vam treballar al camp de cotó al nord d'Etiòpia i jo dic molt, explico molt aquesta memòria perquè evidentment no tothom treballa al camp de cotons amb la seva mare i observa que això també és una feina temporària que és que l'endemà, d'aquí 2 dies, hi haurà una altra feina. La Yamro també treballava fent injera, que és el menjar típic d'Etiòpia, i cuinava en un bar, en un restaurant. Després també treballava de dona de feines en una casa i més endavant també vaig suggerint que evidentment hi ha altres formes que viuen dia a dia, no? I vaig explicant i evidentment no sé tot i vaig posant suggerències del que anava observant com a nena petita que anava veient que cada dia era una nova experiència, que cada dia era un nou repte. La Yamrod és una figura que tu, diguem-ne, i això ho expliques al llibre, l'has anat evolucionant a la teva vida, encara que evidentment la vas deixar per raons òbvies. Si haguessis de dir què et va ensenyar la Yamrod, què t'ha quedat a dins de la Yamrod, què diries? Jo diria que molt, perquè primer no la conec
prou bé per una nena de 7 anys, o sigui, després no hi ha gent que em pugui explicar quin tipus de persona és, però sí que el que veig és aquesta resiliència que en diem, no? O sigui, aquesta solvència d'anar canviant feines, d'anar sempre, bueno, evidentment dins de la inestabilitat sempre hi havia alegria, no? Sempre hi havia riquesa i clar, per mi és, la Yamrod de fet és el meu vincle a Etiòpia, no? I només per aquest fet és molt, perquè evidentment no hi és avui, però la seva memòria m'ha ajudat a connectar amb el meu país d'origen. No? He tornat per entendre-la ella, he tornat per entendre el context del país, no? En el qual li va tocar créixer, en el qual li va tocar portar l'estil de vida que portava. I crec que aquest record és el que me'n quedo, no? El record és més potent que els fets que pugui saber d'aquesta persona, d'aquesta dona, perquè en el fons les nostres experiències no són úniques, no només a Etiòpia, sinó arreu del món. Hi ha moltíssima gent vivint en la pobresa màxima, no? I jo em vull fer referència, em vull fer una connexió amb aquesta gent i dir que no hem avançat com a societat i que hem de ser molt més exigents en aquest sector. Hi ha un moment, estic passant de puntetes sobre alguns fets molt importants i molt impactants d'aquest llibre, però evidentment no vull fer spoiler, però hi ha un moment que aquest sí que faig spoiler perquè el sabeu, hi ha un moment que l'Anna i el Ricard, que són avui aquí, et venen a buscar a Etiòpia. Com vius aquest moment? És el moment de la transició entre dos mons, entre dues famílies, i explica'ns una mica com vius aquell moment quan es produeix, amb el record que tu tens, i com l'has anat assimilant al llarg de la vida. Cap al final del llibre vaig explicant que de fet jo no pretenc marxar d'Addis, no pretenc marxar de l'orfenat perquè per mi ja m'havia començat a crear com la meva casa, no? I és molt diferent l'experiència que pugui tenir jo, que vaig ser adoptada als 7 anys, de la que pot tenir un nadó, una persona que hagi sigut adoptada de nadó. Jo era molt conscient del meu entorn, era molt conscient de la meva cultura, dels valors de la societat etíop i per tant per mi el dir-me, em venen a adoptar uns nous pares em sobta perquè era molt conscient de la meva realitat a Etiòpia. I que em diguin que em venen a buscar l'Anna i el Ricard, em venen a adoptar, doncs a mi em xoca, no? I els segueixo explicant, no és res que hagi amagat a ells, sempre els dic, jo vaig veure les vostres fotos i vaig dir que les guardessin. I vull dir, en parlem perquè de fet és això, no? La meva consciència de la meva identitat etíop, doncs no la vull perdre, no? Aquesta consciència, i de fet hi ha més la voluntat d'enriquir-la, de saber-ne més constantment, per més que arribo a Catalunya, creixo aquí, assoleixo la identitat catalana com dic jo, no? Però de fet és intentar mantenir aquestes dobles identitats, que si no hagués tingut el record o la consciència de la meva identitat etíop no ho hagués pogut fer. Has parlat per mi d'un aspecte molt important del llibre i que és clau, que tu ets adoptada però ets una nena que tens memòria i la guardes, a diferència de més del 90% de casos d'adopció, i això et fa molt única i et fa reflexionar sobre què són els orígens, què és la identitat, etc. En aquest viatge cap als orígens també hi ha un aspecte molt important del llibre, que és el primer viatge de tornada a Etiòpia, el moment en què tornes al que era la teva primera terra, el teu primer país. I explica'ns una mica com es produeix aquesta decisió, si és iniciativa de l'Anna i el Ricard, i si això es fa amb la teva voluntat o contra la teva voluntat. Va ser contra la meva voluntat, va ser una decisió a casa. De fet, sempre hem parlat en aquell moment parlàvem molt si calia tornar o no, i la meva resposta sempre era no, jo no vull tornar, jo perquè hauria de tornar, no? Aquí estic bé. I allà doncs la memòria que m'hi han dut és molt dura, no m'hi vull enfrontar.
Però sí que és veritat que el primer viatge de retorn és dur, cada nen ho viu de forma diferent. Per mi, a mi em va impactar molt. Em va impactar molt tornar a enfrontar-me al meu passat, tornar a enfrontar el que havia viscut. No? Però per una altra banda, també una cosa que em xoca molt és el fet que torno als meus orígens sense entendre la gent. No? Ja no parlo la seva llengua, vull dir, són codis molt importants i per tant jo deixo de poder accedir a aquesta gent que són el meu passat, que són el meu origen i em continuo qüestionant, no? I intento mantenir, retornar a aprendre l'amàric, intentar mantenir aquest lligam. No? Quan no hi ha la família que et pugui arrelar, la llengua és l'eina més potent per arrelar-te a una societat. Ara, després anirem amb la qüestió de l'amàric, la que has dit ara tu, que em sembla que és una qüestió molt important del llibre i molt interessant i que a més jo crec que està impactant a la gent que està llegint el llibre. Però mira, et volia llegir del llibre, hi ha un paràgraf que per mi és molt important, en un capítol molt important que es diu Sobre la doble identitat, que comença així. Tu dius, el tema de la identitat m'interessa, però sobretot m'interessa molt el de la doble identitat. He crescut aprenent com fluir entre la meva identitat etíop i la catalana, des de la meva herència africana cap a l'europea. Explica'ns això, com has gestionat la qüestió de la doble identitat i aquest fluir que tu expliques així, com l'has gestionat? Jo crec que al llarg de les diferents etapes de la meva vida he intentat crear-me un discurs, de dir qui soc i com puc mantenir la meva cultura d'origen aquí, a casa amb la meva família, a Catalunya, a Europa. Vull dir, crec que hi ha com una voluntat en el llibre de voler que altres nens amb dobles identitats, com dic jo, puguin compaginar-les, no puguin mantenir les dues. Mai s'assoleix un equilibri perquè, evidentment, per mi, per exemple, per explicar això millor, arribo aquí a Barcelona als 7 anys. Passen 7 anys que visc a Barcelona i ja m'estic qüestionant, ostres, el següent any ja haurà fet 8 anys, ja haurà fet més anys que visc aquí que no pas a Etiòpia. I a mesura que vaig creixent em vaig preguntant això, ostres, ara han passat els anys, què passa? Com mantenc aquestes dues identitats? I per tant hi ha com un constant de retornar, perquè si estic massa temps aquí potser perdo el vincle. I després veiem també que jo busco aquests espais, busco aquests espais multiculturals, gent que també té experiències similars pel fet de voler entendre com s'ho fan, com mantenen ells la seva cultura d'origen. I començo a veure que, per exemple, els fills de segona generació d'immigrants tenen experiències molt similars a la meva. Ells tenen la família a casa que els hi transmet la llengua, que els hi transmet la cultura d'origen. En canvi, jo a casa no tinc aquest privilegi, no tinc algú que m'inculqui ni coneixement ni els valors de la meva cultura d'origen. I per tant, clar, començo a pensar, jo haig de fer alguna cosa, jo puc fer-ho i tinc l'espai i em sento orgullosa de poder explicar a la meva nova societat les riqueses del meu origen. I no me n'amago gens. I de fet he acabat treballant en una professió que em permet compaginar aquestes dobles identitats, estudiant les relacions entre la Unió Europea i Àfrica. En el fons és el mateix, és equilibrar el discurs, donar més coneixement, escriure sobre Àfrica amb més honestedat, donar-lo a conèixer per les seves potències també, no només les seves pobreses i reptes. En aquesta doble identitat, com has dit tu abans, hi ha una qüestió central, que és la de la llengua. Tu tens l'amàric com a llengua d'origen, però després tens el català i després, a més, tu vas aprenent altres llengües al llarg de la teva vida, però hi ha dues llengües centrals, que és l'amàric i el català. Explica'ns una mica com ha estat la gestió de la pèrdua de l'amàric, la recuperació de l'amàric, la convivència amb el català i com això ha afectat o ha influït sobre la teva consciència d'identitat.
Sí, la gestió encara ho estic gestionant. Per això quan se'm pregunta com ho gestiones penso, doncs avui bé, demà no sé, ja veurem. Però vull dir, potser per mi, com he dit abans, doncs, perdre la Mari, perquè el vaig perdre molt ràpid. Vaig arribar aquí amb 7 anys, als 9 ja no en tenia la Mari, i em va sobtar molt, no? Tornes per primer cop a Etiòpia i no pots explicar què n'ha passat a tu, no pots explicar en quin tipus de societat has acabat, no? I a mi em va sobtar molt això, no? Perquè se'm feien moltes preguntes. I retorno com a aprendre la Mari primer per poder explicar i després també perquè veig que les llengües expliquen molt, no? Sobre la nostra societat i també sobre com la gent interacciona. I em vaig tornar a aprendre la Mari a poc i de fet avui encara estic fent classes a veure si algun dia doncs, puc arribar a poder doncs, treballar amb la Mari, no? Que seria com un dels objectius professionals meus, però la qüestió és que arribo a una societat que no té les eines perquè jo pugui mantenir la meva llengua, no? Evidentment, els nens adoptats etíops som un cas bastant únic en aquest sentit perquè som nens, arribem aquí i no hi ha adults, no hi ha una comunitat d'adults que et pugui doncs, ajudar a practicar la llengua, ajudar-te a mantenir aquesta cultura d'origen. A poc, doncs, evidentment, sobre els restaurants etíops, a l'Addis, a l'Abissínia, que són com els nostres punts de referència i a mesura que vaig creixent doncs, vaig buscant aquests espais, gent amb qui puc practicar la Mari, però és un constant intent d'intentar equilibrar doncs, el català amb la Mari, el francès i l'anglès, o sigui, són uns reptes que molts hem d'aprendre encara a gestionar-los bé. Aquest és un llibre que té molts temes, com esteu dient, i n'hi ha un que molt important, que no sé si és central o no, però en tot cas per mi és important, que és el de l'adopció. I la teva visió sobre l'adopció, que no és la canònica, diríem, o no és la que durant molts anys va ser la canònica, no? I tu en el llibre expliques com aquesta visió de l'adopció que consisteix en renunciar als orígens, en què hi ha gent que legítimament ha optat per això, ha canviat el nom, no ha anat al país d'origen, etc. No és la teva, no? Explica'ns una mica quina és la teva visió i com et diferencies del que fins fa poc almenys era una mica la visió clàssica de com s'havia d'adoptar. Clar, dins de la comunitat de fills adoptats, vull dir, cadascú té la seva experiència. Jo de fet me n'he beneficiat moltíssim perquè en el llibre parlo de gent que pensa sobre l'adopció que pensa completament diferent, no? Que cal tornar, no cal tornar, o el fet de simplement haver arribat aquí als 9 anys, 7 anys, haver arribat aquí quan ets un nadó, tot això canvia moltíssim en com mantens aquesta doble identitat de la que parlo, però també com gestiones la teva vida aquí, no? I per mi és molt important, per mi ha sigut important mantenir aquest vincle, mantenir el vincle amb els etíops de la diàspora i també mantenir el vincle amb Etiòpia, no? I crec que això em permetia, de fet, em beneficiava molt aquí, no? En el meu procés d'adaptació, perquè no em generava com rebuig, perquè jo ja tenia la meva identitat. Per tant, n'assolia una sense que hi hagués una confrontació interna. I evidentment és molt difícil quan tens una societat que moltes vegades, desgraciadament, és molt racista, sempre seràs un estranger per més esforç que facis, o sigui, sempre et veuran com un estranger per més protector que sigui el teu entorn. I per tant, per mi, el veure que el fet de tornar, el fet de mantenir la Mari, el fet de saber cada cop més sobre Etiòpia, m'ha tranquil·litzat molt. Em tranquil·litza molt el pensar que no m'han d'obligar a triar, o almenys jo no vull triar, i que podem tenir societats molt més diverses si ens permeten mantenir aquestes dobles identitats, aquesta riquesa afegida. Per mi és un valor afegit i al llibre faig una gran reivindicació. Hi ha una altra qüestió també essencial que potser no la dius molt explícitament però que sobrevola tot el llibre, és la qüestió del colonialisme. Explica'ns fins a quin punt creus també que
condiciona la teva vida, va condicionar la teva infància i la teva visió, no? Aquest colonialisme que d'alguna manera tu també ets filla d'això. Sí, jo em dic que sóc producte d'aquest colonialisme, no producte d'aquest sistema econòmic capitalista que genera desigualtats, no? Jo en soc molt conscient, veiem adopcions que són d'Occident, o sigui, adoptem de l'Àfrica, adoptem de països en desenvolupament cap a països desenvolupats. Això jo m'ho qüestiono molt, no? Perquè m'interessa entendre per què és així, no? I per què no és a la inversa. També m'ha interessat molt entendre què significa per mi arribar a una societat com la catalana i que a la mínima que parlo de la pobresa que he viscut en primera mà, que se'l generalitzi. Per tant, aquesta visió eurocentrista que indica el llibre, que gairebé no et deixa sortir d'aquest patró, d'aquest estereotip, doncs per mi era molt important explicar bé el que explico, perquè realment et puc explicar les anècdotes que explico al llibre, però almenys avui que tinc aquest coneixement de conceptes de descolonialització, intentar trencar els esquemes eurocentristes. Primer creixo en un sistema educatiu que no m'exposa a fets històrics que involucren Etiòpia o que involucrin Àfrica, sempre me'l representa com un continent passiu. Això no és la realitat, i clar, quan surts d'aquesta realitat veus que és un sistema que genera constantment desigualtats i que nosaltres, jo almenys com a adoptada, soc un producte d'aquest sistema que em genera constantment. Deixa'm estirar algun dels fils que has dit ara, perquè també hi són al llibre. La qüestió del capitalisme, tu ho veus com una font de moltes injustícies. Quina alternativa li veus? Llavors, conviure, buscar un altre sistema? És a dir, la teva experiència, què t'ha ensenyat respecte a això? A mi m'ha ensenyat que tenim el sistema que tenim, seria poc realístic dir que trobarem una alternativa. Per mi crec que entenem el sistema com és, intentem rectificar-lo. Jo parlo, per exemple, com puc revertir, com puc revertir, tinc l'educació que tinc, la formació que tinc, la feina que estic fent i penso, mira, puc intentar canviar aquest marc mental per intentar rectificar les desigualtats, com la desigualtat de gènere, que també és producte d'aquest capitalisme, la desigualtat entre races que impera i la desigualtat econòmica. Jo em trobo enmig d'aquestes dinàmiques i crec que parla d'això, trencar, donar més a conèixer molt més les experiències de gent que ens trobem en aquests eixos és molt important. Vull dir, és com diu l'Angela Davis, el feminisme no és feminisme si no és antiracista també. Hi ha un punt molt interessant, que abans ho apuntaves, on es troba la qüestió de l'origen i la qüestió del racisme. I això et passa sobretot a societats com la nostra o bàsicament a tota Europa. Quan algú et pregunta tu d'on ets, estàs sent racista per tu? Per mi, el fet que et preguntin d'on ets no és racista, però a mi se m'exigeix més. D'on ets? Soc de Barcelona, visc al Moianès de Castellterçol, però d'on ets? Explica'm d'on vens exactament, Això per mi és racista, perquè jo ja t'he explicat d'on vinc, Però t'ho pregunten pel color de la teva pell. Però se'm pregunta pel color de la meva pell i se'm preguntarà sempre, se'm preguntarà de petita, se'm preguntarà d'adulta i crec que justament per aquest fet jo escric aquest llibre, perquè sento que el racisme és molt dur, jo el visc subtilment, explico al llibre, per exemple, a mi se'm parlarà primer en castellà abans de canviar al català, explico una anècdota, per exemple, ma mare i jo vam anar a treure'ns el carnet de conduir juntes, l'instructor parla amb ella en català, parla amb mi en castellà, parla en català amb ella i amb mi en castellà i constant. I clar, ja has de recordar, perdona, estàs parlant a una catalana d'aquí, per què faries aquests dos canvis? I són com exemples així de petits, i també el racisme
normalitzat el nostre vocabulari. I crec que cada cop, quan ets conscient, veus que tot com es diu, tot l'esquema, el llenguatge, doncs normalitza un racisme que és nociu. Aprofito per saludar la presidenta del Parlament. Moltes gràcies, presidenta, per acompanyar-nos avui a l'acte. Hi ha una qüestió també fonamental que l'has tocat així més de cantó, que és la qüestió del feminisme, que també surt al llibre. Què li deus a la teva experiència, què li deus a la Ian Roth en el teu feminisme actual, que a més que l'exhibeixes i que no amagues? No, exacte, no l'amago gens. De fet, aprenc moltíssim, com deia abans, aquesta violència explícita contra les dones, també lo difícil que és mantenir una família quan ets una mare soltera que tens 2 fills, tens 25 anys. Jo veig la precarietat i també lo difícil que és per ella. I jo crec que la consciència aquesta de voler canviar, i agraeixo això, el fet que tota aquesta experiència en el fons ha impactat moltíssim amb les lluites que m'importen, com això de la igualtat de gènere. Amb el llibre passa una cosa, que el llibre no només explica coses teves, sinó que també el lector d'aquí ens fa de mirall. Ens fa de mirall sobre nosaltres mateixos, potser sense ni tu pretendre-ho, però ho fa. Tu creus que els catalans som racistes? Tu creus que aquesta és una societat que encara ha de millorar molt en aquest aspecte? Jo no voldria dir com els catalans són racistes, però m'agradaria dir que, per exemple, per millorar, per crear societats menys racistes necessites molta més diversitat. Al llibre explico que jo me'n vaig, de fet, per voluntat pròpia, a estudiar fora, i ho faig perquè crec que aquí no hi ha suficient diversitat, i si l'és, i si existeix, no ens l'ensenyen, no ens l'ensenyen institucionalment. Jo no em veig reflectida a les sèries, a les pel·lis catalanes. Molts nens encara avui no es veuen reflectits. Això, no reflecteix el tipus de societat que som, i crec que s'han de fer molts canvis. Després explico que jo continuo el meu nomadisme per aquest fet, no perquè m'hagi confrontat al racisme, sinó perquè la meva nova societat és insuficient. Me'n vaig a Brussel·les, me'n vaig a Anglaterra, perquè conec, estic més exposada a altres nens, altres joves amb experiències similars. Com he dit, fills adoptats, fills de segona generació d'immigrants, afrodescendents, tot això m'enriqueix. I crec que el fet d'anar, el nomadisme, el fet d'anar coneixent altra gent i que també els hi dono bastant protagonisme en el meu llibre és per aquest homenatge, de dir el meu sistema té sentit perquè hi ha tota aquesta gent diversa, tota aquesta gent amb molta experiència, amb molta riquesa cultural. Anem acabant perquè deixarem pas a algú del públic si vol fer alguna pregunta. Em toca preguntar-te per un fet que és extern al llibre però que ens ha impactat en el moment de publicar el llibre, que és la terrible guerra d'Ucraïna, i això ha passat just quan el llibre estava sortint al carrer. I els que hem llegit aquest llibre ens hem fet una mica la pregunta de com ho veus tu, perquè tu en el llibre parles de la guerra, d'una guerra del Tigray, i la pregunta és si creus que els europeus, amb això tenim una visió, com deies abans tu, molt eurocèntrica, i tu potser tens una altra visió perquè vens d'un país on hi ha una guerra, que hi era, molt menys mediàtica, però també hi és, on hi ha, a més, morts, i d'un continent on tu també ho expliques, hi ha moltes guerres. Creus que a vegades som ridículament eurocèntrics, també amb aquesta qüestió? Jo crec que sí, ho som, perquè de fet, just quan vaig veure els titulars sobre la guerra a Ucraïna, a mi em va sorprendre moltíssim, perquè justament en el meu llibre explico com es parla d'aquests conflictes, com parlem d'Àfrica com una zona
sempre en guerra, sempre sota la pobresa. I clar, jo com rectifico això, no? Dic, necessitem aportar complexitat, no? I el fet de que donem més importància, bueno, que sempre hi ha com com es diu, immigrants de primera classe, immigrants de segona classe, tot això ho hem vist durant aquests dies quan ens explicaven sobre el conflicte d'Ucraïna. Però també, o sigui, el racisme que hem vist tan explícit contra els joves africans, estudiants que intentaven marxar de la zona del conflicte. A mi això, com africana europea, m'ha impactat moltíssim, veure que aquí avui veieu aquest racisme del qual jo us estic parlant en el meu llibre. M'ha sorprès i tot que fos tan explícit. I l'última pregunta és senzilla, però crec que avui toca. Quines conclusions t'agradaria que s'endugués algú que ha llegit aquest llibre? Què t'agradaria haver-li pogut transmetre? Jo crec que per mi la curiositat, o sigui, a través d'aquest llibre hi ha molta curiositat per aprendre, molta curiositat per intentar que s'expliqui sobre Àfrica amb més honestedat, però per una altra banda també hi ha el fet de dir tot el feminisme, la pobresa al món, el racisme, o sigui, tenim tantes coses a millorar en tots aquests àmbits. I jo el que faig, realment el que jo m'agradaria que fes el lector és simplement que busqui, que aprengui més sobre aquests temes i que si veu l'oportunitat de fer alguna cosa que ho faci, perquè crec que l'acció és el que aportarà canvi a la nostra societat. Molt bé, Natu. Moltes gràcies. Em queda donar les gràcies. Gràcies a Anna Solepont per la confiança amb Nabona a l'hora d'haver cedit els drets d'aquest llibre que estem supercontents d'haver publicat. Gràcies a tothom que està rebent el llibre amb aquest entusiasme que és molt poc habitual a la sortida d'un llibre. I gràcies a tu, Enatu, perquè crec que per escriure un llibre com l'has escrit tu d'aquesta manera cal ser molt valent, cal tenir molt coratge i crec que et mereixes un gran aplaudiment. Moltes gràcies. No sé, ara si algú té alguna pregunta, en podem fer 2 o 3. Sí, has parlat de sentiments. Jo soc molt ploraner. Ploraré amb el llibre? Crec que sí, crec que cal que tingueu un mocador a prop. Sí. Jo garanteixo que sí, encara que la voluntat d'ella no és fer plorar. Jo tinc gent a prop que li ha passat una cosa que és no ha plorat en tot el llibre i en el moment de tancar l'última pàgina s'ha desmuntat. Alguna pregunta més? Hola, Enatu. Bueno, el primer de res, agrair-te molt que hagis escrit aquest llibre. Jo pertanyo a una associació que els teus pares em coneixen molt perquè han estat tan grans i li agraïm tota la feina que han fet a l'associació que es diu AFNE. I volia agrair-te haver escrit aquest llibre perquè necessitem referents. Tu ja ets una referent, ¿vale? I explicar aquesta història a mi m'ha colpit molt. I volia preguntar-te això que has explicat abans de la falta de referents que hi ha a la societat i que tenim. Moltes gràcies, però m'agradaria dir que, de fet,
tinc molts referents, per exemple, sense anar lluny, o sigui, els altres nens adoptats d'Etiòpia a mi m'han aportat moltíssim. En aquest llibre ho dic, no? El fet de compartir les seves experiències amb mi, el fet d'anar amb mi en aquest trajecte en el qual me'n qüestiono moltíssimes coses. No? I em preocupa, una de les coses que em preocupen és això, el fet de que no hi ha referents suficients, no n'hi ha, no ens sentim reflectits. No? Per exemple, com deia abans, no? O sigui, a mi veure polítics, dones, també de descendència afro, doncs em marca una trajectòria, no? O sigui, aquest referent em permet guiar-me, i crec que això s'ha d'anar canviant en aquest sentit, perquè la potència que té veure's a un mateix reflectit a la seva societat és molt potent. Enhorabona, Renato. Companya, tenim a tornar-hi. I bé, saps que tenim allò pendent dins de la Cambra de Comerç, a veure si t'animes a participar i a presentar-te a les eleccions l'any que ve. Bé, Joana, felicitar-te. Jo és que allà on vaig demano que hi hagi més dones, o sigui que tu ja com a referent a dins de l'economia fan falta dones com tu. Parlo de referents que són tan importants en el jovent d'avui en dia que et semblaria que de cara a l'any que ve, que hi ha aquests canvis que s'estan produint a dins de l'ensenyament, doncs que el teu llibre fos referent i que estigués en l'ordre dels llibres que es presentessin per ser llegits, per presentar-se a la selectivitat a segon de batxillerat. Gràcies. Molt orgullosa pel fet de poder donar a conèixer moltes experiències que no estan sent visibilitzades suficientment. I crec que avançarem molt ràpid si fem això. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots, ho deixem aquí. Gràcies a tots per haver vingut i l'Enato ara, evidentment, signarà els llibres per tothom qui vulgui. Gràcies.